En la nostra societat existeix un accés desigual dels ciutadans a internet. L'adquisició d'habilitats en l'ús de les noves tecnologies facilita l'equitat social i ajuda a reduir els riscos d'exclusió social. La Diputació de Tarragona, conscient d'aquesta realitat, crea instruments per fomentar l'ús d'internet entre els ciutadans. Una d'aquestes eines és Oasi, un organisme autònom que pretén impulsar la construcció i l'aplicació social de les noves tecnologies a les comarques de Tarragona. L'organisme autònom de la Societat de la Informació és l'ENS de la Diputació de Tarragona encarregat de proporcionar serveis telemàtics als ens locals, als municipis i també al conjunt de ciutadans de les nostres comarques, en un objectiu fonamental, que és difondre l'ús de les tecnologies de la informació i la comunicació i amb un altre de molt important, que és adreçar els nostres serveis cap a les persones. Per tal d'integrar els ciutadans de la demarcació de Tarragona en la Societat de la Informació, Oasi impulsa el portal Tinet. L'any 1995 comença el fenomen aquest que ara se'n diu internet, que en aquells moments no sabíem ben bé de què es tractava, i un grup de persones relacionades amb la universitat van decidir crear una iniciativa en la qual els ciutadans de la demarcació de Tarragona poguéssim connectar-nos a internet. En aquells moments va néixer Tinet com una xarxa ciutadana amb el suport de l'Ajuntament de Tarragona i de la Fundació Universitària i van crear aquest grup. En aquests moments estem vora 30.000 usuaris, vora 30.000 tinetaires, tenim un ús del portal d'internet de vora 250.000 visites cada mes. D'aquests 30.000 tinetaires, vora 7.000, entre 6 i 7.000, no només són espectadors d'internet, sinó que són actors d'internet i tenen algun web. A la comunitat virtual de Tinet s'hi poden trobar 3.500 webs ciutadanes, 630 webs d'associacions i 540 webs d'empreses. Tinet allotja més de 2.000 webs de particulars creades a través de l'aplicació Web Fàcil de Tinet, que permet idear i gestionar el contingut de les seves pàgines. A més, també allotja més de 700 blogs, bitàcores personals on els tinetaires poden expressar les seves opinions. Oasi, per tal de garantir que els ciutadans assoleixen coneixements bàsics per moure's per internet, promou la Tinetaula, una activitat de formació gratuïta i itinerant dirigida als municipis de menys de 4.000 habitants de la província de Tarragona. La Tinetaula és 10 ordinadors portàtils que els anem portant als diferents pobles que ens ho demanen i on portem formació relacionada amb internet. Anem en els pobles de menys de 4.000 habitants i hem triat aquesta característica perquè normalment en aquests llocs no acostuma a haver-hi formació, no acostuma a haver-hi serveis o acadèmies o llocs on formin amb internet i per tant és un lloc ideal. Ens posem en contacte amb els ajuntaments ens cedeixen un espai i nosaltres portem els ordinadors, portem la metodologia, portem els professors i ensenyem internet. Avui en dia els cursos que ofereix la Tinetaula són 4: Introducció a internet, creació de blogs, web fàcil i internet avançat. El curs d'introducció a internet pretén facilitar als ciutadans els recursos imprescindibles per navegar per la xarxa. El curs de creació de blogs ajuda als ciutadans a descobrir l'eina per crear un diari personal digital o blog. El curs de Web Fàcil dona a conèixer aquesta aplicació senzilla i fàcil d'utilitzar per crear i gestionar webs. El curs d'Internet Avançat està pensat per a aquelles persones que ja tenen coneixements d'internet i volen fer un pas més per tal d'optimitzar les possibilitats que ofereix internet. A través de la Tinetaula, la Diputació de Tarragona garanteix als ciutadans la formació necessària per tal d'adquirir les habilitats per utilitzar les noves tecnologies i d'aquesta manera treure profit de les oportunitats que ofereix la Societat de la Informació.